Al torn de preguntes, un eurodiputat belga flamenc ha volgut defensar el dret a l'autodeterminació de Catalunya, cosa que ha molestat al públic i ha provocat la resposta irada d'Ortega Smith. Those who deny that Catalonia has been a nation for many centuries, they deny the light of the sun. Ya puede ir usted cuando termine la sesión a recibir el donativo que sin duda le va a dar el molto honorable, fugado, traidor y cobarde de Puigdemont. Després de l'enganxada, les càmeres han captat aquest comentari d'Ortega Smith.